Sí. No importa tu forma de entrar. A una mallorquina. En esta grande festividad. No te creas. Hola. De la paella. ¿Qué tal? ¿Cómo va? Va bien. Marcha. ¿Y la mujer dónde la has dejado? ¡Ah, está aquí! ¡Me cacho en todo! Thank you.
Marinera. Давай!
canción, que no me ni el muy bien, que no me ni el muy bien, marine tu que pretende. Oh, no, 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 no,
eso se oye ese refrán. Que viva España y siempre la recordará. Que viva España, la gente canta con ardor. Que viva España, la vida tiene otra color. Paseando a su padilla con esa gracia de algo español y todo el mundo lo recuerda. Y empieza a dulce, empieza a funcionar. Por eso se dice que viva España y siempre la recordará. Que viva España. Sigueu tots benvinguts. Avui Can Picafort s'abasteix de festa. S'alegra de ser honrat amb la presència de tan dignes autoritats i de tots els que esteu aquí presents, que en el vostre entusiasme i col·laboració estimuleu el consistori a que dugui a terme festes com aquestes. Avui, una vegada més, aquest poble dona testimoni de que vol fomentar l'unió entre totes les persones del municipi i entre totes les que ens visiten. Aquest és l'objectiu principal d'aquesta trobada, fomentar l'unió i brindar a tothom la nostra hospitalitat i en el mateix temps demanar a que ens ajudin a fer de Can Picafort un poble obert a la cultura i en el progrés i que tinguem l'oportunitat d'oferir al món la nostra bellesa natural i els nostres valors històrics. Precisament la jornada d'avui s'està desenvolupant dins un paratge que coneix la bellesa natural, el seu valor històric. És de tot conegut que dins el nostre municipi hi ha importants monuments arqueològics. Això és degut a que la nostra costa és baixa, de fàcil desembarc i els vents normalment són favorables a l'arribada dels diferents pobles que ens visitaren. El que va fer més fàcil el contacte dels primers pobladors del nostre municipi amb pobles de molt més avançada civilització. Els restes humans i objectes trobats durant les excavacions així ho demostren. El cementeri fenici, que el tenim just aquí davant, és el... Ai, que sent malament això. No se sent res. Els més eminents arqueòlegs afirmen que aquest monument de Son Real i de Siri d'Esparros, que el tenim aquí davant, és un dels més interessants i valiosos dels trobats dels darrers anys. No n'hi ha d'altres al Mediterrani Occidental. Els enterraments que hi ha aquí, circulars i rectangulars, són únics en la cultura teleòtica. Esperam que tant el lloc on s'ha desenvolupat aquesta trobada, que se té previst que serveixi de precedent per tornar-se a celebrar cada any i en les mateixes dates, que la convivència sigui del gust de tots. Gràcies per la vostra assistència i col·laboració. I fins l'any que ve. Sí. Sí.